Hola nois, benvinguts a un vídeo i avui, després de 3 mesos, tornem a estar amb Monònix i la veritat és que em sento intimidada. Acabem de començar, però em sento intimidada per l'aranya aquesta. Carles, què fas aquí, xaval? Hòstia, que em porta els pantalons, Carles, digue'm. Hola, Ònix. Quant de temps sense veure'ns? La mineria segueix sent la meva passió, però aquella selva fa molta por. I ho has ritmat i tot, ets tot un poeta, home. Em preguntat si podria viure amb tu a canvi... Ui, que em moro. A canvi d'uns quants presents. Sí que és un poeta, sí. Oi tant, oi tant. No tinc lloc per tu. De moment no tinc lloc per tu, Carles. Tot s'ha de dir, tot s'ha de dir. No tinc lloc per tu, xato. Però el tindré. Llavors, sí. Moltes gràcies. Em podries donar una mica de queer? Quin queer? Perquè hi ha tipus de queer, saps? Bueno, vaig a buscar l'espasa i li dono queer amb aquest senyor. Que bon home. Amb el Carles, el nostre compi. Guardo aquí. Ah, mireu, el que us havia d'ensenyar. Aquí he deixat tots els materials, tots els blocs, i he posat la pedra aquí en un racó, d'acord? Tenim aquestes tres aquí i la resta de pedres, perquè si no, no m'ho podria organitzar. Aquí, aquest tipus de coses, no sé com li voleu dir. I aquí, doncs, eines i armadura, i això ho portava a sobre. I l'espasa, molt bé. Ah, tinc l'esquin, d'acord? Tinc ja l'esquin, però em feia mandra posar-me-la i quan he entrat a la web dic, bueno, oi, em pica l'ull. Em poso l'esquin ja per la temporada, per la tornada. Però no sé si m'ha donat un error la pàgina, error 503, no sé què vol dir. La veritat no ho he buscat, he dit, saps què? Pel pròxim dia i ja està. Sí. La vaga aquesta, la veieu? Veieu la vaga? Sí? Sense que pateixi. Sí. Ah, espera, sí. Però visió de futur, xics. Espiu, piu. Ojo, Vens aquí, fas així. Ja tenim vaca? Sí. Aparcau, som-hi. Ah, mira, sí, ja tinc el cuir que n'estava. Anem al Carles. Ai! Acabem de tenir un moment estúpid, No recordava aquest boje. Ara com surto d'aquí. Ara com... Vale, no passa. Carles, que... Bueno, mira, problemes tècnics, però ja tinc el cuir, té. Accepta aquest regal, espero que serveixi. Oh, yes. I a més, Lila, Carles, tu sí sabes, chaval. Tu sí sabes. Bueno, la veritat, tenim la motxilla ara. M'hi posaré... Vale, ja us explico què hem de fer avui, que no us he explicat, perquè així de feliç soc jo. L'aranya aquesta m'està ratllant, M'està ratllant, l'aranya. No, matar-los. 1, 2, 3. Piu, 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 piu. Piu, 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 piu. Piu, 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 piu. Piu, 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 piu. Piu, piu. Ai! Si voleu veure com es fa la motxilla... Perquè... Ah! Ah! Se m'ha liat, tu. Si voleu veure com es fa la motxilla, ho podeu anar... A veure si us el puc posar i no me n'oblido. En un capítol de Monònix de la primera temporada... Ai, que m'ofego jo aquí. Això ho taparé. Ui, s'està fent de nit, entrem. Què us està explicant? No ho sé. Ja no sé. Ah, sí. Si voleu veure com es fa la motxilla... Oh! Que bé! Tenia una pala. Necessitem pales. Si voleu veure com es fan les motxilles, ho teniu en un capítol que us deixaré per aquí dalt on hi ha el mapa de primer capítol... Primera temporada de Monònix. A veure si... Bueno, aquí el deixeu i si no el trobeu, doncs, en el meu perfil, si entreu al canal, hi ha una llista de reproducció que es diu Monònix i allà ho trobareu. Fem així i ara, quan es faci de dia, anem a dormir. Vale, farem una cosa, d'acord? Perquè és que estic farta d'aparèixer fora. Ole, apareixo dintre! Necessitem la pala. Em sembla que encara no us he explicat el que hem de fer avui. És aplanar això. Mireu, és un toston, sí, però és que si abans ho era més fora de càmera, vinc aquí armadura de diamants, saps què vull dir? No sé a quin nivell fer-ho, per això. Crec que ho farem, així ho farem. Llavors, sabeu què? Com que comença el curs, m'està costant parlar avui,
Com que comença el curs, em pensava que em seria més fàcil gravar per tema d'horaris i de rutines, perquè quan jo em poso la rutina doncs m'és molt fàcil fer-la, normalment. Però ara l'estic liant, oi? Sí. Molt bé. Acabo de treure els blogs, acabo de posar els blogs que acabo de treure. Em pensava que em seria més fàcil perquè no em faria mandra i per tot, però no he pensat que en els deures, bàsicament. O sigui que intentaré, evidentment, que cada diumenge hi hagi capítol i... Bueno, jo sempre el poso diumenge, però si voleu que els pengi un altre dia, jo els penjo. Vaya boquete que hi ha aquí, xaval. Vaya boquete, nen. Si voleu que els pengi qualsevol altre dia, vosaltres m'ho dieu. El dia que us vagi millor vosaltres o que us vingui de buscar el pengi, vosaltres m'ho dieu i ja està. A veure, el Carles s'ha quedat allà, sí, ja marxarà tu. O que es quedi a casa, com ell vulgui. Després d'això, o sigui, al pròxim capítol m'agradaria començar a construir ja el castell, perquè jo crec que necessitem ja començar a xetar-nos moltíssim i un cop tenir el primer bloc de pedra a terra, en plan, tot al voltant del castell marcat, perquè vull fer marcar tot el castell per terra, o sigui, començar a posar, jo què sé, pedra per aquí i fer tota la pedra un quadrat on vagi la torre, bueno, un quadrat o com la vulgui fer, i quan ho tingui tot, llavors començar a com pujar els blocs, saps? I jo crec que quan tinguem això, ens podem començar a xetar de diamants i de recursos a tort i a dret. Això serà la repanotxa. Visió de futur, tu. Visió de futur. Veus aquella vaca? La meva visió de futur és que el pròxim capítol no hi és. Ah, mira, si tinc les stacks. Llavors, així... tot això serà terra, o sigui... Sí que dintre la torre gran i dintre les torres del davant, les que miren cap allà, i la torre gran que serà darrere, aquella part, al terra sí que el faré de fusta o de pedra o de... vés a saber tu de què el faig. Però tota la resta ho faré de terra perquè... A part que és molta fusta, no sé si quedaria bé en plan que no fos terra. M'enteneu? Pot ser. I si no, bueno, que serà terra, lo de fora. Si creieu que queda millor en fusta, bueno, de fet farem la prova de fusta, però no sé. Fa la sensació de que quedarà com... Fa la sensació de que quedaria una sensació. Vaig de sensacions avui. De que és molt petit el castell. No sé. És com si... el pati del castell, per dir-ho així, o sigui, fora de les torres, amb fusta... Dintre del meu cap té sentit el que estic dient. És possible que encara no entengueu res i digueu, potser l'hauríem de tancar, no sé, en algun lloc, perquè no sortís, però dintre del meu cap té sentit. T'ho dic jo. I el Carles el posaré en una de les casetes. No crec que el faci viure... Ai! Dintre casa. Però la pregunta és... si vull tenir veïns, no sé d'on treure'ls. Podria anar en un poble a posar unes pancartes. Podria anar en un poble a posar pancartes de... sisplau... tinc un castell. Algú vol venir a viure. No s'ha de pagar impostos. Jo crec que ve tothom. Ui, m'estic muntant una pel·lícula, tu. Tremendous. A veure, com ho tenim, això? És que mira aquest escampat, això ja fa goig, comença a fer goig, això, L'herba aquesta em molesta aquí molt. Ui, això no fa goig, això fa pena. Em queda un stack, el tenim aquí. O sigui, poso aquest stack i acomiadem l'episodi perquè, com podeu veure, això comença a estar molt guai. Trauré tota l'herba pel pròxim dia perquè a mi l'herba em molesta, la veritat. El pròxim dia hauré tret l'herba, tota aquesta que em molesta, per poder veure, i començarem a posar les bases del mur exterior. Diràs, hi haurà mur interior? No, però queda millor dir mur exterior que mur, perquè així de feliç soc. Darrere queda força bé, llavors arreglo una mica allà, aquell bujero d'allà també, l'aigua d'aquesta d'aquí també la taparé, i les torres una aquí i una aquí, i ja està, no? Jo crec que sí. I bueno, nois, fins aquí el vídeo d'avui. A la setmana que ve, bueno, el pròxim vídeo, esperem que sigui la setmana que ve, començarem a construir el castell per fi, d'acord? O sigui, tinc força pedra i la pedra l'agafaré fora de càmera perquè si no
allò sí que serà difícil. O potser, a veure, anar en directe, però la meva vida no dona per tant, la veritat. El pròxim dia comencem a construir el castell. I bueno, nois, espero que us hagi agradat el vídeo. Ja sabeu, si és així, li doneu un like, us subscriviu, activeu la campaneta, compartiu si creieu que algú li pot interessar, i si creieu que no li pot interessar, doncs també el podeu compartir, no passa res. I ara sí, fins una altra.